Gràcies per la teva intervenció i abans de començar doncs, en fi, a desenvolupar el que se'm va encarregar, que intentaré subjectar-me a l'encàrrec que em vau fer, que és parlar una mica de la intervenció directa sobre l'obra d'Domènech Montaner i després sobre un treball que vam fer posteriorment, que és una ampliació per adaptar realment l'edifici que originalment havia estat concebut com un restaurant, com un cafè i un restaurant, resulta per adaptar-lo doncs, a les necessitats que té un museu zoològic que no és gaire coincident amb el que es necessita en un restaurant i un cafè. I abans de dir de començar a explicar el que realment se m'ha encarregat, voldria realment felicitar els organitzadors i organitzadores d'aquest curset per la impecable organització d'informació que hem rebut, el poc que ens han molestat doncs, un cop ens han dit si volíem acceptar aquest encàrrec i tal. La veritat és que la meva felicitació perquè és poc normal que les coses estiguin tan ben organitzades d'una manera bastant simple, però que i el resultat veig que també és molt eficaç. Bé, la veritat és que aquest edifici, que després vaig tenir l'oportunitat d'intervenir-hi, doncs, és un edifici que ja com a estudiant d'arquitectura a mi em fascinava. Per explicar això més bé, us diré que l'any 64, és a dir, l'any abans de que em vaig graduar, ens van convidar a uns, em sembla que érem uns 90 estudiants d'arquitectura de tota Europa, inclòs en aquella època el que en deien l'Europa de l'Est, hi havia uns quants polacs en el conjunt i hi havia altra gent, em sembla que eren hongaresos, i tal, a participar en un curs de disseny arquitectònic que desenvolupava a l'Escola Politècnica, a la Universitat Politècnica de Delft, al Netherlands. Allò va ser una cosa realment excepcional, tenir el moment que estàs a punt de graduar-te, poder participar doncs, en aquest curs de disseny amb estudiants de tota Europa, començàvem a ens obrir en un país que Espanya, en aquell moment, era un país que estava molt aïllat de tota Europa, inclús era difícil i laboriós obtenir un passaport, i a més, els professors que dirigien aquest concurs, amb el qual vam conviure durant uns 10 dies, però de dinar junts, sopar junts, perquè eren gent de fora i que tampoc tenien altra cosa a fer a Delft que doncs, ensenyar-nos a nosaltres i explicar-nos les seves experiències. I eren pràcticament els que van fer de professors, van ser els arquitectes del Team Ten. Entre ells, per exemple, hi havia el José Antonio Coderc, que era membre del Team Ten, però llavors hi havia l'Aldo Van Eyck, que era un gran arquitecte, que tinc un gran record d'Aldo Van Eyck, un arquitecte doncs, d'Amsterdam o de Rotterdam, o d'un país del Netherlands. Després hi havia el Van der Beek en Bàquema, hi havia també el Giancarlo Di Carlo d'Itàlia, el Zetau Candilis, i una cosa, poder conviure amb aquests arquitectes que nosaltres admiràvem durant 10 dies és una cosa molt... Però a més, com que hi havia un ambient tant de confraternitat, doncs tant professors com alumnes, no tots els 90, naturalment, però uns quants, vam escollir de fer les tardes, o millor quan quedava un temps lliure, fèiem alguna conferència. I explicaven, o sigui, el Coderc, me'n recordo, ho va explicar a Torre Valentina, però l'Aldo Van Eyck va explicar la seva fascinació que tenia per els habitatges dels índios, concretament era Mesa Verde, els índios que vivien sota les extraplomades, roques extraplomades, al sud de l'estat de Colorado. La veritat, i nosaltres, érem tres de Barcelona, me'n recordo, vam anar-hi a Pep Bonet, jo i l'Òscar Tusquets, doncs vam decidir fer una presentació precisament de l'edifici del Domènech Montaner. O sigui, d'aquesta època ja arrenca el meu passió per aquesta època. Jo em torno a trobar amb aquest edifici ja bastants anys més tard, o sigui, l'any, em sembla que era el 79 o el 80, resulta que rebo una invitació per participar com a professor visitant en un curs de màster a la Washington University de Sant Lluís, Missouri.
I el tema que em va proposar el degà de l'Escola d'Arquitectura de la Washington University era que fes sobre un edifici, primer, si podia ser doncs d'una època brillant de l'arquitectura catalana. Ell coneixia Barcelona i quan em deia això volia dir que a veure si agafava algun edifici modernista per fer-hi una intervenció, perquè era un curs, era un màster sobre precisament això, era sobre intervenció sobre el patrimoni de la ciutat. Va demanar això, que sigués una cosa local d'aquí, si jo coneixeria bé i transmetria als americans, que segurament coneixien molt poc el que era el modernisme, i després que ho fes tot amb sistema mètric decimal. Els americans van haver-se coses que per l'arquitectura és horrorós, treballar amb cadenes, treballar amb peus, treballar amb inxes, amb octaus d'inxa, aquesta cosa espantosa, i en canvi el sistema decimal simplifica totes les qüestions d'escala d'una manera enorme. I d'això, per preparar aquesta meva intervenció, que era un semestre als Estats Units, doncs, com que havia decidit fer-ho sobre el museu, sobre aquella època, en dèiem el Castell dels Tres Dragons, doncs vaig trucar al museu, vaig poder parlar amb la directora, en aquell moment tot era molt més assequible que ara i tal, no hi havia cites prèvies i totes aquestes coses, i em va rebre la directora, una senyora extraordinària, que es diu Roser Nos, que es deia, vaja, la pobra dona va morir. I aquesta senyora em va explicar, molt bé, vaig preguntar, escolta, què necessitaria aquest edifici per atar-lo al museu? Diu, home, sobretot, una cosa, diu, un museu no és un magatzem. Un museu és una cosa viva que hi ha investigadors, que i això és el més important, i els investigadors que tenim aquí, que són d'altíssim nivell internacional, resulta que estan treballant en uns espais ni sense calefacció, una cosa infecta. I estaven ubicats, més o menys treballant, els diferents departaments, en les quatre torres, que d'allò potser que passi una imatge d'aquí, això és el... Després recorreré això. I en les quatre torres que hi ha al voltant de l'edifici del Domènec. Això és el més important. Diu, escolta, perquè el de més, diu, les posicions més o menys funcionen, però a mi el que m'interessa és que avanci la d'allò. Aquesta senyora, que a més és una senyora culta, refinada, de bon gust i tal, va col·laborar enormement això. I va servir moltíssim el que ja em va explicar, ho vaig a posar en pràctica als Estats Units, i vaig tenir durant 6 mesos 16 estudiants, perquè és bastant típic en els estudios, en les classes de projecte als Estats Units, a totes les universitats, sempre no sé per què, però hi ha un número de 16 persones, per un professor hi ha 16 persones i tal, i resulta que d'allò vaig tenir 16 persones treballant amb aquest aspecte de l'ampliació, més que amb el tema de restaurar edifici, era sobretot proposava una ampliació respectant el programa que m'havia assenyalat la Roser Nos. La veritat és que el que vaig deduir veient els resultats, que ho van afrontar de maneres molt diferents. Uns afegien un bloc d'edifici sobre el terrat, edifici, no? Com que és una mica retreçat, uns altres feien ampliar l'edifici amb el sentit doncs, de l'eix principal, el prolongaven cap a part de la Ciutadella, que entre l'avinguda principal de part de la Ciutadella, i els altres, que vaig trobar els més interessants, ho afrontaven d'una manera com una construcció soterrània, que va ser el sistema que després vam adoptar nosaltres quan vam rebre l'encàrrec d'ampliar el museu. Perdó, això és el plànol del parc de l'Exposició Universal de l'any 88, on al Domènec i Montaner se li encarregava que fes l'edifici que hi posa, que fes restaurant, en aquesta cantonada, que és la mateixa que finalment es va construir, però bueno, aquí hi havia una forma indefinida perquè no sabien quina seria la proposta de Domènec. I això és la imatge que el Domènec doncs, va presentar
en fi, quan li van fer l'encàrrec del cafè-restaurant aquest, doncs, i que pràcticament, amb petites variacions, sobretot amb aquesta de les torres, que és bastant diferent a la versió actual, i pues, que està ausent, naturalment, de aquestes banderoles i penjarolls i tal, que no sé si van arribar a existir mai, però per lo demés és molt semblant realment a la realització. I això ja és la proposta de Domènec posada en el lloc aquell que li havien adjudicat, però ja amb la base, amb la planta de l'edifici que ell va proposar, que és un edifici voltat, un edifici molt compacte, voltat per quatre torres, una a cada cantonada, lleugerament diferents en el seu coronament, i un cos una mica estrany, que és aquesta ala, perquè això té planta baixa, pis més un altell. En el pis més l'altell és on hi havia la gran sala, que de fet era per als sopars o dinars oficials. La planta baixa ningú sap massa, no hem trobat coses de què realment com funcionava. Suposo que era com una cafeteria, la planta baixa, era una cafeteria en què en fi, doncs, la gent que visitava l'exposició, doncs, si tenien ganes de prendre alguna cosa, podien utilitzar la cafeteria aquesta. I a més, aquí, doncs, en aquesta mena de plaça que es forma, que estava tancada amb valles metàl·liques i tal, doncs suposo que era un espai doncs, reservat a la gent que estaven disfrutant de l'estat. I això, aquest cos, que només té una sola planta, és el cos on servia d'entrada en aquell moment per anar, bàsicament, tant si podia entrar des de la banda del parc de la Ciutadella com de la banda dels carrers exteriors. Era el passatge del Born, actualment sembla que es diu Passeig Picasso. En el moment que nosaltres intervenim, això és una imatge de com era originalment, veieu? Hi ha el cos general, veieu el remate d'aquell, s'ha simplificat una mica, i el de més, doncs, són aquesta torre d'aquí també, de la dreta, aquesta que és la del sud-oest, també és una mica diferent, però vaja, bàsicament excepte els torreons, i que sembla que en el moment original d'aquesta espècie d'aquestes ceràmiques que hi ha envoltant l'edifici, això eren com anuncis de productes de menjar i de beure, productes del país. Sembla que només existien els que estan en el cos principal central, però els que estan en els remates sembla que és una cosa que es van introduir i es refereixen a espècies d'animals, es van introduir quan a l'edifici, acabada l'exposició universal, va passar a ser Museu de Zoologia. Primer va ser Escola de Música, després va passar un petit període molt curt en què va ser com una escola d'arts i oficis dedicats a la construcció, és a dir, gent que aprenien a fer vitralls, aprenien a fer escultures, aprenien a fer decoracions sobre ceràmica i tal, això va durar molt poc i després ja va passar a ser Museu de Zoologia. I això és una imatge primitiva, la fotografia que he trobat era molt dolenta, però no he trobat res de millor, era precisament la sala principal, és aquesta sala que ocupa tota la primera planta, més aquests altells, aquesta espècie d'amfiteatre a sobre d'ell, i era la gran sala aquesta del restaurant. En aquest és el moment que era el museu, i està ple de vitrines i d'animalots i tal. Això és una visió de l'edifici, l'estat que ho vam trobar nosaltres, més o menys, i que una de les coses que realment em sembla que vinava molt malament en l'edifici, que segurament tenia sentit quan era restaurant, això és l'entrada per anar directament a unes escalinates que hi ha molt apoteòsiques per arribar a la sala principal. Però, en canvi, per utilitzar com a museu,
que resulta que és important, un lloc on es pugui, no sé, comprar l'entrada, un lloc on es pugui deixar les jaquetes, abrics i tal, guardarropia que portis i tal, resulta que entrar per aquesta porta, que és la que donava directament, això seria, aquesta foto està feta des del passeig central del parc de la Ciutadella, realment anava molt malament. I això ara vull explicar en què, quan comença la nostra primera intervenció. La intervenció, com que estava sota mínims, penseu que el museu en aquell moment, els museus de Barcelona, l'any 80, resulta que encara era un museu municipal, el tenia que subvencionar, el tenia que sostenir l'Ajuntament de Barcelona, igual que passava que tenia altres coses, potser segurament més importants que mantenir això, era mantenir, per exemple, el museu, entre altres coses, el Museu Nacional de Catalunya, no? El de Montjuïc, i tal, que també l'edifici el tenien en un estat molt precari, però clar, tenien que anar pagant el manteniment, l'electricitat, una gotera que queia aquell dia, i a més el personal que treballava, que això sí, mai no, i, clar, i es van ocupar molt poc doncs, de mantenir els edificis, i nosaltres, la primera intervenció que vam fer, quan vam començar a treballar en el museu, va ser intervenir en l'edifici propi del Domènec i Montaner. Una de les coses que vam fer és en aquesta torre de coronament, que és la que està al sud-oest, en aquesta torre, que no hi havia cap ús i tal, doncs li van posar les calderes de calefacció. Van dir, mira, això ja van tirar, agafarà aire, no hi ha el perill de que si explota un dia, que anava amb gas, explota, doncs salti un museu, saltarà aquesta torre i s'acaba la història. Això va ser una de les intervencions que vam fer. L'altra intervenció que vàrem fer és recuperar el museu ocupava tot l'edifici, però menys aquest cos estrany d'una sola planta. Això ocupava, hi havia una entrada independent i era una escola del barri que tenia aquí el seu camp d'esports. O si sigui, utilitzaven aquest pati que hi ha lateralment en el museu, utilitzaven com a camp d'esports. I aquí tenien quatre urinaris, i em sembla que no hi havia ni cap dutxa, però almenys hi havia, doncs, en fi, unes instal·lacions sanitàries bàsiques, plenes de puces, però perquè quan nosaltres vam intervenir vam agafar aquí quantitat de punxades de puça, però bueno, s'aguantava. La seva altra intervenció vam fer, l'entrada, i la tercera operació va ser, a veure si surten aquí, sí, i va ser en la planta baixa. A la planta baixa hi havia un cèlebre esquelet d'una balena, que després va ser un germà meu que és escriptor, el David Cirici, resulta que va fer un llibre que sembla que en els instituts estudiaven molts dels alumnes com a llibre de text, estudiaven l'esquelet de la balena, està inspirada realment en aquest allò. Però aquesta sala, que ja preveia que hauria de ser ocupar un lloc important, resulta que en el seu eix, en l'eix de l'edifici, per on està també enfocada la porta d'entrada i tal, resulta que hi havia els pilars que sustentaven l'estructura. I el que vam fer és tallar els pilars aquests, no per a tot, sinó per una cota que permetés que la gent passés, i penjar-la. O sigui, vam penjar la balena, en el qual vam eliminar aquest obstacle just al mig de l'eix de l'edifici. Aquestes són les seves, pràcticament, les úniques intervencions que vam fer. Vam reparar quatre adornos que hi havia de xapa en un dels torreons i petites coses d'aquest tipus. Però després, en fi, vam anar seguint això. En aquesta època, penseu que els recursos que tenien econòmics, que havien portat pràcticament aquest edifici d'haver abandonat, com molts altres edificis de la ciutat, doncs resulta que se'ns va encarregar, tirar endavant, el projecte aquest d'ampliació, que era el que lluitava, a nosaltres ens feia molta il·lusió, però la Roser Nós li feia moltíssima il·lusió. Ell el que volia era això, donar-los i als investigadors un lloc digne de treball. I a més, poder tenir una mena d'aula,
perquè això ho visiten molt estudiants i se'ls ha d'explicar una mica, és veure animals, veure un magatzem d'una col·lecció que no es mou té molt poc interès, sinó que els hi volia explicar quin treball fa un museu de zoologia, que no és simplement això d'arxivar coses, sinó de progressar, estudiar la vida dels animals i tal. En fi, això va ser, així, aquí hi ha una planta de la intervenció que vam fer nosaltres. O sigui, la intervenció d'això va ser amb soterrani, com he dit, inspirant-me, doncs, aprofitant, vaja, del resultat de 16 estudiants que havien estat treballant el tema, vaig trobar que amb gran diferència amb les altres solucions, és la que tenia més possibilitats, sobretot, a més, perquè està dintre d'un monument tan important i amb una imatge tan potent, la veritat és que aquesta solució de fer-ho doncs, en soterrani, doncs, pràcticament l'únic que feia és pavimentar un espai que havia sigut amb sauló i jo de repente passava a pavimentar amb una coberta de maons. Veureu aquí, vam aprofitar, a més va tenir la gran sort, això és l'entrada principal que en moment es produeix per aquí, bàsicament també podies venir pel passeig Pallars, però normalment per l'avinguda principal del parc, però normalment es ve pel passeig Picasso, l'entrada, i a l'entrada hi ha una distinció clara de si vas a veure les col·leccions, aniries cap a la dreta, aquí hi ha la guixeta doncs, on et controlen allò, el bitllet, hi ha un petit espai per guardar la rapia i tal. Aquí hi ha un espai previ que pot servir per exposicions temporals i tal. I si vas cap a l'altre costat, hi ha unes escales que baixen cap al soterrani i que és la que alimenten la part on treballen bàsicament els investigadors o van els grups escolars i tal, doncs si volen assistir doncs, a una aula que generalment acompanya, és una cosa combinada entre visitar el museu i visitar, doncs, bueno, i tenir una explicació d'un científic que t'explica sobre. Hi ha una cosa, després m'hi referiré, aquí hi ha una espècie d'estany i tal, això compleix un paper bastant important. Perquè resulta que, clar, el problema que té aquest edifici de la manera que el vam construir és un problema que és una plaça que l'Oriol Buigues en diria una plaça dura, de repente això és com passa a ser una plaça dura, però que de la part de sota és utilitzable, i utilitzable d'una manera digna. I el tema que tenen aquestes places és el tema del drenatge. L'aigua què? Comencen a passar les canonades del desaigüe per sota, que ja és un tema que formalment t'obliga després a posar segurament un cel ras, etc etc. I per fugir d'això, doncs el que vam intentar, de fet funciona així, i és que tot el drenatge d'aquesta plaça es produeix a través d'un canal que hi ha al mig d'ella, desemboca en un estany, un petit estany aquí, i quan aquest estany està ple, doncs ja se'n va el desaigüe, però ja va per fora, les canonades d'evacuació ja van per fora de l'edifici i per tant no afecten el sota d'aquesta plaça dura. I a més, una part d'aquest estany, que és aquesta d'aquí, l'aprofitem per una mica invertir el que hi ha en les fonts de Buigues. Fonts de Buigues, com ja dic, el color de les imatges el donen a base de que el fons de l'estany que envolta les fonts de Montjuïc és pràcticament tot de vidre. I a sota hi ha unes bombetes que són totes incolor de llum, incolora, però que tenen unes pantalles envoltades per unes pantalles de diferents colors. I això és el que es mou, aquestes pantalles, i la llum passa a través del vidre, que és el fons de la base i tal. Aquí vam fer una mica per tenir llum natural, perquè, clar, un soterrani, doncs, per aquesta banda, està el mur de contenció, està molt a prop de l'edifici, però no entra gaire llum, i aquesta banda d'aquí ja té un espai més ample per poder il·luminar,
però en canvi hi ha tota una part de serveis i tal que era molt difícil que arribessin, perquè a més una rampa perquè puguin circular vehicles resulta que comença a tapar les possibilitats de tenir llum i, per tant, la tenim sanitàriament aquí. O sigui, el fons d'això, d'aquest tros d'estany, és amb vidre al fons i així il·lumina, com veurem després, il·lumina l'espai aquí a sota. I que és el menjador, més o menys, del... Bàsicament s'utilitza com a menjador de la gent que treballa en el museu, dels investigadors i altre personal del museu. Això ja és una planta més de detall d'aquesta ampliació. Aquí veieu, torno a repetir, ja és la planta del soterrani. Aquí hi ha aquesta escala que comunica l'ingrés amb això. També aquí hi ha una claraboia a sobre, perquè com que rep molta llum dels dos arcs d'aquesta zona, doncs això està ben il·luminat. Hi ha un passadís central. En aquesta banda d'aquí és llantiant, aquí hi ha els despatxos o els d'allò, els laboratoris dels investigadors. En aquesta part d'aquí hi ha un espai doncs, amb què es pot fer serveis d'aula. Bueno, hi ha uns tancaments aquí, però hi ha pensaments que són movibles i tal, i per insonoritzar una mica l'espai i tal, que és l'espai aquest serveis d'aula d'explicació. Aquí dos despatxos més em sembla que estan lligats a la direcció de museu. I després hi havia un altre requeriment, perquè ja dic, un museu no és un arxiu, sinó que un museu és una cosa molt més viva. Els investigadors del museu, lligats al museu, se'n van a la naturalesa a gravar el so dels ocells o el so d'altres animals i tal, necessiten un vehicle per traslladar-se i tal. Doncs això és una altra imposició. Això és la rampa que aprofitant l'espai entre l'edifici que s'acaba aquí i un mur de contenció que el separa de l'avinguda del passeig, sense més dir, Pujades, el passeig Pujades, doncs aquí hi ha una rampa i aquí pot entrar el vehicle, aquí és per guardar els vehicles aquests, aquí hi ha uns quants serveis sanitaris, etc. I aquí hi ha la part com més d'allò, una part més mecànica de poder preparar coses, de vestidors dels treballadors i d'investigadors i tal. I sobretot aquí al final, una cosa que era molt aficionada, la Rosario Nos, que és una càmera dels Dermestes. Dermestes són són una raça d'escarbats que no poden veure la llum, tenen que estar en un lloc totalment opac, i que serveixen per menjar. A veure, i logres pràcticament doncs, netejar i deixar l'esquelet, però clar, queden molts trossos que encara hi ha petits trossos de menjar. Això s'ho menjaven els Dermestes. Dermestes que estarien allà, amagats allà, que no sortissin perquè s'haurien menjat tot el món. I tenien que estar les fosques i tal, era una cosa molt espectacular. I després vam aprofitar, naturalment, el tema per poder tenir un sistema d'accés a les plantes exteriors perquè no hi havia cap ascensor en aquella època i tal, doncs aquí també van posar un ascensor que arriba fins dalt de tot, de la torre aquesta que en diuen la torre de l'homenatge. Bé, tornem aquí. El d'allò, això és l'entrada, com veieu, aquesta és l'entrada del Passeig Picasso, però aquí es transparenta el que es veu del pati perquè hi ha un altre arc igual, exacte, que dona a la plaça, per entendre'ns, que s'ha format a sobre de la nova ampliació. Vam veure el treballar amb aquest edifici, o sigui, ens vam donar en compte que aquest edifici és un edifici que està apujat sobre un terreny que gairebé no té fonaments i, a més, que està sobre un terreny molt subjecte a assentaments. I la prova és que nosaltres vam fer, per recordo que mirant les filades que hi havia en un costat d'on hi havia la torre, l'edifici històric, resulta que vam fer com una horitzontal i
ens donava, anàvem seguint una filada i donava una espècie de pendent. Com pot ser això? I és que resulta que, com que carrega molt més a l'edifici que té una alçada tres vegades la que té aquest cos, i en canvi aquest cos només té la cantonada, es havia trencat i havia cedit exactament tota una filada de maons, uns 5 centímetres més o menys. I tal. Després, quan vam començar, bueno, ara aquí es veu l'accés que parlava abans, de la rampa, amb mur de contenció, aquells perquè pugui baixar el vehicle i tal, i aprofitar aquesta braneta per passar d'una porta existent allà, una espècie d'elefant, ens vam inspirar amb els elements d'un museu de zoologia. Aquí, aquest revestiment del mur de contenció resulta que el vam trencar aquí perquè si no, no podien girar bé els vehicles i tal, així girava més bé el vehicle que es ficava en el graig. Això és una secció transversal, on veieu hi ha aquí és la secció de l'edifici del Domènec, aquesta part de baix on parlàvem abans hi havia penjat l'esquelet de la balena. Aquesta és la sala, la gran sala, l'altell de la gran sala, i aquest és el forjat que vam fer nosaltres per suportar aquesta plaça. Aquí al mig ja veu que és diferent, el gruix de l'estructura, aquí hi ha unes vigues en pi prefabricades per guanyar temps en l'execució, i al mig és on hi havia una canal també prefabricada, que era la que recollia aigües i la portava cap a l'estany aquell que hem vist abans. Veieu, aquí, en la part que toca, al costat que toca l'edifici, doncs vam construir el mur de contenció, com diguéssim, està en aquesta cota, i això està atalussat aquí, perquè realment l'edifici aquest tenia una fragilitat als fonaments pràcticament inexistents. Era com un formigó de neteja sobre la terra del lloguet. Que això es contenia relativament bé perquè és un terreny totalment sobreposat dels restes de lo que hi havia, de les casernes que hi havia a la Ciutadella. Però, clar, aquests llocs, si la sorra, per entendre això, era que hi havia sorra, i inclús vam trobar bolos d'aquests, de les bombes que tenien abans, aquells boles de ferro que tiraven les bombes de l'època del segle XVII i així. I resulta que ens va fer molta por de moure això sense recalçar-ho i tal, que vam separar-nos d'aquesta façana, perquè si no potser ens hauríem posat per barret a l'edifici. Aquí es veu una mica com està construït això. Hi ha dos jàsenes fetes in situ i tal, que van d'extrem a extrem al soterrani aquest. A sobre hi ha unes vigues que venien prefabricades en pi i tal, perquè té una llum bastant important i tal, i a més ens estalviaven el temps d'haver de venir aquí a encofrar, això venia de fet, i cada dia em portaven no sé quantes vigues i en molt pocs dies van cobrir això. I, a veure, això és l'accés, com veia abans, també vam aprofitar, com que això rebia molta llum, doncs a fer una claraboia per il·luminar una mica l'espai de baix, i aquesta és l'escala introduïda dintre d'aquest extrem, que no sé per què havia servit abans, aquest espai del cos baix. I vam aprofitar que tot això era un espai buit, doncs vam fer calar unes vitrines en el terra, hi surten uns animalets, per allà n'hi ha un altre, n'hi ha dos o tres, i quan jo deia que la nos era molt refinada, escolta, em va dir, què hi posem en el fondo? I van a comprar robes d'uns colors que ella semblava que ressaltava molt bé amb els animals, venia un carinyo amb les coses tremendo, i sempre aprofitant quatre mitjans que tenia el museu. També aquí hi ha una altra vitrina, aquí en la paret aquesta, a l'escala que baixa cap a l'espai principal. Això és el passadís central que distribueix tot el material, tot el soterrani.
amb una banda, em sembla que és la banda, en aquest moment, a la banda dreta, és llantia l'aula aquesta, i a l'altra hi havia tots els espais dedicats, també preocupat amb pavés per poder doncs, transmetre una mica de llum en un espai soterrani. Aquí es veu més en detall. Això és una visió des del passadís, una visió d'un dels espais on treballava investigadors o un parell de persones que treballaven. Es veu el sostre que en forma en pi, tot està així tal com sense revestiments i sempre sense guixos, aquesta cosa horrible que és molt vulnerable al roce, vulnerable a tot. Això és l'espai aquest de l'aula que us parlava abans. Hi vam posar uns panells que dividien del passadís, que eren un material bastant absorbent per millorar les condicions sanitàries. I aquest espai que us deia abans, que això rep la llum, un espai que es feia servir bàsicament de menjador pels empleats, i, bueno, empleats i directius, tothom hi menjaven aquí, i que il·luminava a través del estany aquell que hem vist abans. I aquí també es veu l'estany ara vist des de sobre. També em vaig divertir aquí, hi havia tres dragons, feien una mica de barana per separar d'allò, tres dragons d'aquests fets amb xapa i quatre platines. Aquí es veu amb més claretat aquests fons de vidre que il·lumina el soterrani. Això seria el tap, com si diguéssim, de la canal aquesta intermitja, i que desemboquen aquí. Això, una secció longitudinal de lo que és fi de l'edifici, i aquí es veu, doncs, aquí es veu també forjat a Cinturón, perquè hi ha aquesta claraboia que hem vist abans, i bueno, un edifici bastant simple i racional. I això és per la passa aquesta, per por, que van posar aquests bancs, perquè la gent moltes vegades si van esperen els grups i tal, i ens va fer por, malgrat em sembla que complia alguna condició d'aquestes de seguretat, però vaja, van fer una reixa per si algú despistat es tirava i no va parar en la rampa d'accés del vehicle. I em sembla que aquí, bueno, voldria simplement acabar, he parlat de que, bueno, en el meu títol li posava que això va viure uns anys, doncs, d'un cert esplendor i tal, però arrel de que l'any 4, el 1904, es fa el fòrum es construeix un edifici que deu costar bastants diners, i, en fi, tenien que donar-li algun ús, van fer allò típic de desvestir un sant, que era un museu de zoologia, per passar-lo a d'allò. Amb la qual cosa, el museu de zoologia ha quedat absolutament en aquest moment, no sé, m'expliqueu, jo no hi he tornat. El que veig és que allà no té cap utilització, sembla que serveix de magatzem, sembla que hi ha algun tio, potser els investidors, potser que hi treballen, no ho sé, no me n'he preocupat, però realment no veig que tingui cap activitat. No m'estranya amb un ajuntament que és capaç, ha sigut capaç de destrossar l'Eixample, no solament el govern municipal, sinó el govern municipal i la d'allò, que jo encara no entenc, perquè el municipal són gent d'un altre món cultural i intel·lectual. Però, per exemple, Berner és Maragall. Un Maragall resulta no oposant-se en el d'allò, en les superilles aquestes, aquest monstre, però ho trobo absolutament inexplicable. Bé, el qual vol dir que, imagina, si no és sobre l'Eixample, que és una cosa que reconeix, tot el món reconeix el valor democràtic que té l'Eixample, que tot és igual, tot té el mateix valor i tal, imagina't ocupar-se d'una vista del Domènec que té 150 anys en aquest moment i tal, i que, escolta, i que allò... Però és un edifici, que recordo, és un edifici fràgil,
té uns fonaments molt escassos, això no serà gaire problema, però té una coberta plana, i les cobertes planes, cobertes amb terrassa, són cobertes que es comporten prou bé, però no concretament la primera d'aquesta època, perquè aquesta època la gent que construïen, els arquitectes, s'oblidaven de que també hi ha una cosa que se'n diu junta de dilatació. Amb la ceràmica, que es dilata tant, es mou tant el seu contingut al llarg del dia, entre les hores del dia i les hores de la nit, una terrassa tan gran exposada d'allò, és una cosa que té moltes possibilitats de que hi hagi goteres. Però encara més, hi ha un altre problema dels edificis amb terrassa, que si no s'utilitzen, una fulla pot realment inutilitzar el sistema de drenatge. El qual és importantíssim, si volem que això sobrevisqui, és importantíssim donar-li un ús. Jo he treballat amb temes d'allò, que després al final no t'hi ha tant davant, però bueno, he treballat amb un tema dels fars de Catalunya, i és exactament el problema que tenen ara. Els fars de Catalunya estan caient, desapareixeran tots. Per què desapareixeran? Perquè ara no hi ha un farer, tot s'ha automatitzat, i resulta que quan fa vent i arrossega quatre fullaraques, es tapen els orals, s'inunda, i bueno, els danys són irreparables. Això és el que li passava a l'edifici. Per tant, jo suggereixo, voldria suggerir a qui pugui arribar, que es transformés, altre cop, recuperés la funció que va tenir inicialment. Perquè l'Ajuntament moltes vegades fa activitats que requereixen doncs, una sala que estigui buida, que no hi hagi, com a la sala del Consell de Cent, que hi ha tot de bancs i tal, doncs que resulti un espai lliure per poder fer una d'allò, prendre una copa i tal, i en vez d'haver d'anar a la sala oval del Museu Nacional d'Art de Catalunya, ho faci en un edifici propi, i així s'hi donarà un ús, i es seran obligats que si un dia hi ha una gotera, la repararan. Res més.